Hola a tots. Ja estem en el lliurament 4. El 4.1. Els qüestionaris seran d'aquest lliurament. I tenim cap on anar, quins itineraris professionals poden trobar. Aquí ja tenim com està repartides. I ens poden contestar les preguntes. El perfil professional. Aquí tindrem el concepte de perfil professional, les capacitats, un breu esquema d'actituds, l'avaluació, autoavaluació, un mateix. Una eina molt important també hi tenir. I aquí la pròpia personalitat. Perfil professional, que significa la descripció i qui soc. Tenir aquestes preguntes un poc pensades, treballades per a una possible entrevista personal. El següent apartat. Perfil aquí, professional. Tenim entre disponible, exigible, tot això aquí ho trobareu, però ho entrarà tot a l'FT i un professiograma. Passaríem a l'autoorientació. L'autoorientació, en el vostre cas, ja estàu fent un FP, per tant, vol dir que ja heu fet tota una recerca. Aquí teniu una presentació de 9 minuts, autoorientació, cap a on anem, que us pot ajudar. Aquí una pàgina on també hi trobareu ajuda. En el cas d'aquest 9 minuts, tindreu que s'anets 1, teniu aquí, vos detalla els continguts. Llavors, ja passaríem. També, si n'hi ha que els interessi, no? Treballar a l'administració pública, com s'està organitzat, empleat públic, personal laboral, funcionari, procediment d'accés, sistemes d'accés, oposició, concursos, una pinzellada, per si també esteu interessats de cara a un futur. Itinerari formatiu. Aquí tenim la formació professional, que vosaltres, en el vostre cas, l'oferta formativa, sempre podeu ampliar el que trobem dins la CAIP. L'ocupacional, que trobaríem accions ja dins el SOIP, i se continua. També penseu, és tota activitat d'aprenentatge al llarg de la vida, amb el propòsit de millorar i actualitzar els coneixements, les actituds, capacitats. Hi ha una part que és personal de feina. Sistema de qualificacions, certificat de professionalitat, això en el cas que hagueu fet feina i que alguns ja heu entrat per aquí, per aquest sistema. Llavors, tenim un apartat que és aprendre i treballar a Europa. Són quatre pinzellades i també sobre quin programa hi ha, si qualcú està interessat, qualcú ja ha participat i com està gestionat aquest sistema. I aquí començaríem amb quins són els rols, no? Quins són els rols demandats, cap on anem. I tenim un concepte, New Working i Mercat Ocult, que vol dir fer New Working, que això són un... i l'autocandidatura. L'autocandidatura, aquí teniu un vídeo que podeu anar escoltant i trobareu unes preguntes. I aquí teniu una activitat voluntària també que se diu videocurrículum. Què més poden trobar? Quin nicho es trobam? Seria un poc una recerca de l'ocupació 21-25, un poc és adaptabilitat, digitalització i innovació. El fet que fasseu un curs a distància vol dir que ja estàu també un poc dins innovació i la digitalització. I aquí mos explico un poc, i un consell també. Llavors, aquí tindreu què implica, la digitalització en la recerca d'ocupació, però ho entrarà a veure aquí el que se vos explica i aquí teniu l'anets, l'anet 10. I unes eines i un consell d'ajudes. Després, teletreball o treball a distància, que aquí seria les noves lleis, com s'ha regulat darrerament i també la subcontratació, una pinzellada. Penseu que en el cas de FOL, formació, orientació, els temes laborals, estem arribant cap d'any, i d'on un canvi de salari mínim, sempre estem aplicant una reforma encara, que són pinzellades i que és una cosa que va variant. Tinc com bé sempre anar a les pàgines oficials per saber un poc la darrera aplicació o si han tret un apartat, coses noves. I aquí, coneixes la teva petjada? Bé, aquí seria el que passa a les meves xarxes, entrevista digital, normes de conducta, com comunicar-se dins la plataforma digital. Són uns consells a nivell personal i també que serveixen a nivell de dins, si he dit. I aquí tenim una petita menció en el voluntariat, que són personals i un poc, per qui net se vulgui. I aquí tindríeu els anexos. Espero bona feina, aneu en calma i que vos sigui molt profitós. Moltes gràcies a tots. Adéu.